una mica ara seguim mantenint aquesta doble línia, no?, d'incidència i d'interpel·lació a les administracions i, per altra banda, d'organització social i de mobilització, i quan tot això no funciona, de desobediència civil. I em sembla a mi que la desobediència civil en tots els camps està destinada a créixer molt, perquè bueno, jo almenys no soc partidària de les estratègies violentes, perquè no m'agrada la violència, i aleshores penso que si no t'agrada una, si no vols una societat violenta, has d'intentar evitar utilitzar la violència per arribar-hi, no? Perquè has d'intentar no haver de recórrer una cosa que no vols. No? I per tant el que queda és la desobediència civil, no? La desobediència civil massiva, perquè realment penso que estem en una crisi sense precedents que no és només econòmica, és una crisi institucional, és una crisi de democràcia que se l'han carregat els que suposadament la representaven, no? En el qual és una doble crisi, no?, de les institucions. Aleshores, amb aquests poders fàctics, evidentment, clar, estic aquí en un partit polític i tenim un matís de que no estem dient que qualsevol persona que es dediqui a la política sigui una corrupta, això ja s'entén, però per si de cas ho especifico, però sí que estem dient que tenim un sistema institucional que porta a la corrupció. I hem vist que tots els partits majoritaris que han governat han acabat amb casos massius de corrupció. Però això no és cosa d'un partit o d'un altre. Estem veient que realment el sistema institucional està dissenyat perquè guanyin els corruptes, no? I per tant sí que tenim en aquest sentit un problema institucional. Això vol dir que ens hem de desentendre de la política institucional? No, perquè forma part del problema i per tant l'autotutela dels drets no serà suficient. No? Però sí que caldrà fer algun tipus de cultura del règim, no? per generar un procés que realment permeti canviar les regles del joc, perquè mentre les regles del joc segueixin sent les mateixes, ells ja s'han encarregat de que funcionin sempre perquè guanyen els mateixos, no? I perquè funcioni la lògica aquesta del bipartidisme que manté les coses al seu lloc. Aleshores, realment caldrà processos en aquest sentit, parlava de desobediència civil massiva.